Bona tarda a tothom. Estem contents de donar-vos la benvinguda als assistents i també als membres de la taula de debat. Satisfets de poder celebrar aquest primer webinar de la Societat Catalana de Pedagogia per triple motiu. El primer, per la rellevància del tema, que podrem debatre extensament a continuació. En segon lloc, per ser un acte que aplega prop de 500 professionals de tots els països catalans. I això ens satisfà perquè, sense treure importància ni valor al caliu d'un acte presencial, sí que ens sembla que hem de mantenir un acte anual que aplegui, que agermani a tots els professionals de tots els països catalans, de Catalunya Nord, d'Andorra, de les Illes Balears, del País Valencià, de la Franja de l'Alguer, perquè és una ocasió fantàstica per compartir experiències i per acostar-nos els uns als altres. I en tercer lloc, doncs, per ser un acte que basa el seu contingut en el que ha estat l'obra guardonada amb el Premi d'Assaig Pedagògic Joan Profitós, que enguany ha estat otorgada al doctor Miquel Àngel Prats, que més tard presentaré, i que per motius de la Covid no s'ha pogut celebrar l'acte de lliurament. Per tant, ara, tot seguit, dono l'entrada al professor Antoni Burgaia, director general de l'Escola Pia de Catalunya, per tal que ens expliqui breument què és el Premi d'Assaig Pedagògic Joan Profitós i que us animi, com no, a presentar-vos a la propera convocatòria. Molt bé, moltes gràcies, Carme. Agrair moltíssim també aquesta convocatòria, agrair moltíssim a totes les persones que la fan possible, les persones doncs, assistents, a les persones que hem contribuït i que han contribuït a organitzar, la Societat Catalana de Pedagogia, l'Institut d'Estudis Catalans, i bé, presentar aquest premi. De fet, cada any doncs, donem un premi des de la Fundació Joan Profitós i és un premi doncs, que el que busca és millorar la pedagogia, busca fer reflexió al voltant de la pedagogia. Aquest any, com ha dit ara la Carme, el premi el té el doctor Miquel Àngel Prats sobre un treball fet sobre la tecnologia, sobre concretament es titula 10 lliçons per a un ús ètic, saludable i responsable de les tecnologies digitals i que és un gran treball. Avui ara podreu disfrutar-lo una miqueta i donar-li l'enhorabona, evidentment, en el Miquel Àngel Prats. També voldria agrair moltíssim a totes les persones que us presenteu en el premi, any rere any, i agrair moltíssim a totes les persones que fan de jurat, perquè és una feina gran llegir-se tots els treballs que arriben, fer tota aquesta feina de cribatge. Costa molt decidir-se perquè arriben treballs de gran qualitat i bueno, és una feina important. Dir-vos també que aquest premi està organitzat per la Fundació Joan Profitós, que la Fundació Joan Profitós pertany a l'Escola Pia de Catalunya, que és una entitat educativa i social, que apleguem doncs, escoles, fundacions d'acció social, entitats de lleure, i dir-vos també que l'objectiu, diguem-ne, per resumir-ho molt, l'objectiu és fer una anàlisi pedagògica o una exposició d'alguna experiència renovadora a nivell, diguem-ne, d'escoles i que fomenti la reflexió no? d'accions pedagògiques que, sobretot, tinguin diguem-ne, la idea de desenvolupar al màxim la persona, de que les persones puguin tenir al màxim una vida plena. No? Aquest seria l'objectiu del premi o del que volem que hi hagi el Premi Joan Profitós. Dir-vos també que el nom de Joan Profitós ve d'un nom d'un escolapi, l'escolapi que es diu així, Joan Profitós, que va viure a cavalls dels segles XIX i segle XX, va ser un parvulista, un gran pedagog i una persona que també es va caracteritzar per promoure la llengua i la cultura catalanes. Va ser autor de llibres i de narracions per a infants i també va ser el creador de la Biblioteca Pedagògica de l'Escola Pia de Catalunya. La convocatòria, com ha dit la Carme, és oberta. És una convocatòria doncs, que ja hi podeu participar. La setmana vinent tots els assistents rebreu aquesta convocatòria. Per tant, us agrairem moltíssim que en feu difusió. I acabo, perquè aquí l'important és sentir els ponents. Acabo amb il·lusió i esperança perquè això, en el fons, el que fa és contribuir a millorar l'educació del nostre país, no? Que d'alguna manera, com deia Calassanç, doncs, el fundador de l'Escola Pia i de la primera escola popular d'Europa, és la millor eina per transformar la societat, per millorar el món. Per tant, moltíssimes gràcies per col·laborar en aquesta, bueno, en aquesta esperança i en aquesta il·lusió. Gràcies,
Moltes gràcies, Antoni. Mentre parlaves i t'escoltava, llegia el xat. Que maco és veure com saluden els companys des de Tremp, des de Begur, des de Lleida, des de Banyoles. Ara sí que podem dir ben bé, com deia Lluís, com diu, vaja, Lluís Llach, venim del nord, venim del sud, de terra endins i mar enllà, eh? Molt bé, doncs començarem el debat abans d'entrar en aquest tema rellevant, important, interessant i ben estudiat per aquests tres professionals que tenim aquí a la mesa d'avui. Voldria fer uns breus aclariments de funcionament. El format d'aquest acte és un format webinar. Això vol dir que els assistents poden veure els ponents, que en termes webinars se'n diuen panelistes. Els assistents no surten a la pantalla, tot i que nosaltres tenim la llista amb els vostres noms. Per intervenir, quan acabi el debat, farem un torn de mans alçades, per la qual cosa vosaltres podreu aixecar la mà i se us donarà la paraula. Entrareu amb àudio i podreu fer els vostres comentaris, les vostres impressions, inquietuds, preguntes. Mentrestant, mentre participen els ponents, podeu enviar el vostre xat, els vostres comentaris, i per tant, doncs, ells mateixos, quan se sentin interpel·lats, doncs ja també ho enganxaran, Bé, doncs iniciem el debat, les tecnologies en el context educatiu actual, per un ús responsable, saludable i ètic. Com comprendre el moment sociotecnològic actual? Què significa autonomia i competència digital? Com podem garantir la seguretat i el benestar? Què cal fer amb les tecnologies a cada edat? Com tenir autoritat amb els aparells tecnològics? Són moltes les preguntes a les que aquesta tarda intentarem donar resposta amb Miquel Àngel Prats. Bona tarda, Miquel Àngel. Ell és diplomat en magisteri, llicenciat en psicopedagogia, doctorat en pedagogia per la Universitat de Blanquerna, i la seva vida acadèmica ha estat sempre combinada amb la participació als mitjans. Actualment és professor titulat i director del grau d'educació infantil de Blanquerna. També tenim la sort de tenir nosaltres a la Mariola Dinarès, una periodista, gran comunicadora i emprenedora, amb una llarguíssima trajectòria als mitjans de comunicació. Actualment presenta i dirigeix el Pop-Up a Catalunya Ràdio. Com sabeu, doncs, és un programa que té per objectiu abordar assumptes sobre les tecnologies i sobre aquest món digital. I també tenim amb nosaltres, bona tarda, Jordi, el professor Jordi Bernabéu. Ell és psicòleg i educador. La seva activitat professional està al Servei de la Salut Pública a l'Ajuntament de Granollers. És professor de grau social a la Universitat de Vic i especialitzat en addiccions i en consums de drogues. I bé, jo mateixa moderaré aquest debat. Soc Carme Rider i Serra, soc mestra, psicopedagoga, funcionària docent del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya i presidenta de la Societat Catalana de Pedagogia. Així és que comencem, si us sembla bé, el primer bloc de contingut, una miqueta adreçat a com comprendre aquest moment. Com comprendre aquest moment actual digital i aquest context? És a dir, qui està connectat? Qui està seduït per les pantalles i per què? Com és la lògica tecnològica? Què vol dir identitat digital en aquest contínuum entre presència i virtualitat? Vinga, endavant, Miquel Àngel. Molt bé. Molt bona tarda i moltíssimes gràcies. Bé, en primer lloc, voldria fer un agraïment explícit en aquest cas doncs, a l'Institut d'Estudis Catalans i sobretot a la Fundació Joan Profitós. El filòsof cordobès Sèneca té una cita que acostuma a ser «Num quan eris grassos, ni si estat i més», que significa «mai seràs agraït si no ho fas des del començament». No? I, per tant, no volia encetar en aquest cas, doncs, ni que fos aquests breus minuts, com per poder també, en aquest cas, doncs, agrair a tots els assistents també, no? Perquè, com deies molt bé, Carme, és un plaer, a més, estar veient gent que està connectada des de diferents indrets de Catalunya, no? Per tant, agraïment doncs, a la gent que ens segueix i agraïment, en aquest sentit, doncs, a la Fundació i a l'Institut d'Estudis Catalans, no? A la Fundació Joan Profitós i a l'Institut d'Estudis Catalans, no? I molt content i molt honorat, Molt content i molt honorat, en aquest cas pel premi. Aviam, quan vaig fer una mica el desglòs d'aquestes 10 lliçons, us explico així breument què és el que vaig intentar també pretendre, no? Em vaig inspirar amb l'obra de Yuval Noah Harari,
sobre les 10 lliçons pel segle XXI. No? I, per tant, vaig pensar quines serien aquelles 10 lliçons. El Yuval Noah Harari té aquestes 21 lliçons. No? Doncs, quines serien aquestes 10 lliçons? Jo volia ser una mica més modest. Quines serien aquestes 10 lliçons que podríem explicar en adults que puguin comprendre, en aquest cas, doncs, el món de les tecnologies digitals, no? En aquest sentit, doncs, que puguin comprendre i entendre els 10 aspectes més importants, no? I d'aquí que sortissin aquests 3 grans apartats, no? Comprendre el món i el context sociodigital, la competència i l'autonomia en el món digital i, per últim, la part de benestar i seguretat digital, no? Una mica per respondre't, en aquest cas, doncs, Carme, aquesta primera qüestió, clar, la pandèmia ho embruta tot, no? Ho embruta tot vol dir que quan ens preguntem la comprensió del moment i del context, quan jo vaig fer el treball, lògicament el vaig fer en un context no pandèmic, no? I la veritat sigui dita, curiosament, doncs, tota la tecnologia en aquests moments s'ha tornat doncs, gairebé imperiosa i necessària, no? I fins i tot, mai més ben dit, aquest ús ètic saludable i responsable és més important que mai, no? Sobretot per adults i per infants i adolescents, no? Llavors, quin és el moment i el context en el que ens trobem? Jo crec que és el de poder sortir-nos com podem, no? Si aquest tema ja era controvertit en si mateix sense la pandèmia, en aquests moments jo crec que ens trobem com, en aquest sentit, molt perduts, no? Molt perduts i molt sobrepassats, molt allò que diuen capturats per la pantalla, no? És a dir, allò que diem captura de pantalla, doncs és la pantalla que ens té completament capturats a nosaltres, no? Jo voldria fer algunes anotacions, perquè també m'agradaria que els meus companys poguessin participar i, per tant, també poguéssim entrar en debat, però sobre algunes qüestions que s'han posat de manifest en aquests moments que tenim ara mateix que estem vivint, és, en primer lloc, no tothom està connectat, és a dir, no tothom té l'accés universal del dret a la connexió, per tant, tenim contextos molt vulnerables que no s'han pogut connectar. En segon lloc, no tenim, en aquest cas, per les escletxes digitals que ens ocupen, totes les habilitats i totes les destreses perquè la gent s'hi pugui connectar. I quan diem això de la lògica tecnològica, vol dir que probablement aquests infants i adolescents que tenim avui dia probablement estan molt familiaritzats, però no són del tot competents i ens queda molta feina encara per fer. La pandèmia ens ha ajudat, i això mai més ben dit, doncs, ha provocat i ha precipitat, en aquest sentit, una feina de competència digital enorme, però cal que fer molta feina, cal fer molta feina, sobretot amb els mestres i amb els infants i adolescents, però feina de criteri, de molt de criteri, de molta selecció i de molta regulació, d'ajudar i d'acompanyar i d'estar al costat. I és per això la importància dels adults, no? I, per últim, jo crec que ja per acabar, almenys la meva intervenció, i per últim, aquest posicionament de continuum entre el món físic i el món virtual, no? A diferència del que probablement els adults som capaços de diferenciar entre món físic i món virtual, els nostres infants i adolescents això ho veuen com un continuum. No veuen un apartat aquí i un apartat allà, sinó que ells entenen que això és un continuat, no? És a dir, on hem deixat la xerrada de WhatsApp o la nostra trobada en l'Insta, ens tornem a trobar i, per tant, és un continuat. Jo crec que hi ha un canvi de xip i un canvi de marc mental. A mi m'agrada molt aquest tema del marc mental perquè crec que hem d'aprendre també, hem d'aprendre a tenir una mirada, crec que se nota, de les tecnologies. Crec que les tecnologies ens poden apropar també, és un fil per poder-nos apropar, en aquest sentit, doncs, amb els nostres infants i adolescents, no? Per tant, aquí tenim una oportunitat per poder-nos arribar. Estem en un món, jo diria, apassionant. Els japonesos, i acabo, els japonesos, quan parlen de la crisi, tenen un kanji en el seu alfabet. Els alfabets japonesos són ideogrames. I l'ideograma de la crisi és molt bonic perquè representa dos ideogrames, dos idees. Vol dir perill i oportunitat.
I, per tant, quan parlem de la crisi, estem parlant del perill que tot això suposa, però també una gran oportunitat. Crec que canviaran moltes coses, moltíssimes coses, i coses positives. I crec que és important pensar en positiu. Moltes gràcies, Carme. Ah, faig un incís. Amb la presentació m'has presentat com a professor titular i director del grau d'Educació Infantil. Ja no sóc director del grau d'Educació Infantil i, per tant, estic només com a professor titular de Tecnologia Educativa. Gràcies. Molt bé. Gràcies i disculpa. Endavant, Mariola. Hola, hola a tothom. Bé, primer de tot felicitar el Miquel Àngel Prats pel premi. I jo dic que de vegades diríem que els astres s'alineen, no? S'estan com alineats els astres i s'ha pensat en mi en un moment on estic molt, molt, molt focalitzada en buscar el meu benestar digital, no? És a dir, que he passat per moltes etapes i ara sí que crec que estem en una etapa de començar a reorganitzar la nostra vida digital, no? Bé, més que embrutar, jo que sóc de caire positiu i optimista, per mi la pandèmia ha estat una clara i és una clara oportunitat per posar moltíssimes coses en ordre, no? De tot això que intuíem que era important, hi havia molta part de la societat que estava d'esquena, no? I en canvi, ara, jo crec que tothom sap que ha d'estar en digital. És a dir, i sobretot parlo també en el món educatiu, no? Hi havia com certs conflictes, no? De gent que no n'estava del tot de treballar d'una determinada manera. Ara jo crec que tothom ja ha vist que d'alguna manera o altra hem d'incloure el tema digital, no? Si haguéssim fet aquest acte abans de la crisi de la Covid, hauria dit coses molt diferents, eh? Això, el mateix que deia el Miquel Àngel. I jo crec que encara som a temps de fer moltes coses. En termes digitals, jo crec que l'actitud és fonamental. I sí que el que ha passat amb la pandèmia és això, que la gent ha canviat d'actitud i de posicionament davant del tema digital, no? I ara ja tothom sap que s'ha de posar les piles, s'ha vist amb el munt de tutorials per aprendre coses, ha esclatat, o tothom ha intentat aprendre, aprofitar el temps, no? I la veritat és que hi ha moltíssima gent, i en general, doncs la comunitat educativa, jo dic xapó per tots, que segurament hi ha molts que ens estan aquí escoltant, que jo m'he quedat molt parada doncs amb la feinada que han arribat a fer, no? S'ha parlat molt dels sanitaris, però l'entorn educatiu ha estat brutal, l'actitud que han tingut i bé, amb les mancances que hi ha a nivell digital, hi han posat molt, no? I aleshores, doncs, jo crec que l'actitud és molt important per aconseguir reordenar tota aquesta vida digital que tinc. Tenim un mòbil, estem seduïts tots pel mòbil, i en allà hi tenim la vida personal, professional, fem tot ho fem des del mòbil, no? I a mi m'agrada sempre dir que la xarxa no té edat, perquè sempre es parla. Adolescents connectats, els joves connectats, no, no, no. Tenim unes famílies connectades i tenim una societat connectada. Moltes de les coses que diem que estan fent els nostres adolescents ho estem fent també nosaltres, no? Per tant, jo no faria que sigui una cosa generacional, sinó que és tots que hem d'organitzar i buscar la part útil de la tecnologia. I sobretot això, acabar dominant-la nosaltres i que no la tecnologia i els aparells ens acabin dominant, no? Hem de posar un control, hem de parar, no anar tan ràpid, anar més a poc, no pensar en el que no hem fet, sinó que el que estem fent ho fem bé i a poc i sense angoixes i sense ansietat i sobretot amb molt de coneixement i amb molt d'informació i aprendre cada dia. Jordi? Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, Miquel Àngel, moltíssimes felicitats pel premi. I en segon lloc, també moltíssimes gràcies a tu per haver pensat en mi i a la Societat Catalana de Pedagogia per la invitació, perquè no negaré que per un professional de l'àmbit de la salut que treballa en un context relativament concret de treball, en aquest cas la salut mental i a la Catalunya Central, doncs està aquí compartint aquest espai. Independentment del moment en què ens trobem, doncs no és només un privilegi, sinó també una oportunitat de poder participar. Per tant, moltes gràcies, no? I perdoneu l'incís, perquè, Carme, quan m'has presentat, crec que també és just dir-ho, que jo ara des de fa uns anys treballo precisament a la Fundació Altaia, al Servei de Salut Mental, que perquè ubiquem la Fundació Altaia seria l'Hospital General de Manresa, que dona cobertura a bona part de la Catalunya Central, no? De fet, seria professional sanitari que s'encarregaria d'atendre la part vinculada sobretot a aquesta part fosca que tant preocupa, no? Dels problemes relacionats amb addiccions o problemes derivats. En qualsevol cas, suposo que això en el tercer punt ja en parlarem més, que és més el meu tema.
I una miqueta per complementar el que han comentat tant la Mariola com el Miquel Àngel, i per no estrenar-nos gaire, clar, potser seria donar-li la volta una mica per concloure, dir, ostres, ells han explicat molt bé el com comprendre la qüestió digital, però sobretot el com no m'agradaria que es comprengués, que possiblement és com moltes vegades s'ha intentat comprendre fins ara, no? I el que dèiem de la pandèmia, des d'una perspectiva molt, molt humil, jo crec que la pandèmia ha posat una mica sobre la taula allò d'una crisi, sobre com entendre un tema, de quelcom que ja estava en crisi i no ens havíem parat a pensar. No oblidem que internet fa més de 20 anys que existeix, que sempre anem dient aquell mantra d'arribat per quedar-se i a una velocitat que no ens ha deixat parar-nos a pensar, però precisament és un mal endèmic el no planificar, el no pensar, i després les coses quan passen ens venen una miqueta de cop. No? Llavors, a mi m'agradaria que tot això no es simplifiqués o no s'acabés polaritzant amb una qüestió de si estem a favor o en contra del seu ús, o, per exemple, de si les hem d'entendre com espais de relació, canals, eines. No? A mi m'agradaria parlar de nous entorns que compleixen diferents funcions, aprenentatge, relació, gestió de la quotidianitat, producció, etc. I, en tot cas, una miqueta, tenint a les preguntes que ens fèieu, i sobretot pel que té a veure amb infants adolescents, que no oblidem que aquests entorns complementen, i això va vinculat també amb la qüestió de la identitat, funcions del que implica molt ser ciutadà en plena infància i adolescència en aquest país, no? Que és, en primer lloc, d'alguna manera, com construir-me també digitalment, compta complementàriament a la presencialitat. Jo crec que això de la virtualitat a dia d'avui no té sentit, és a dir, hi ha un continu que és la digitalitat-presencialitat que una no s'entén sense l'altra, en aquest sentit. Jo dins d'aquesta funció crec que compleix una funció de construcció d'identitat, sobretot de relació i, en tercer lloc, d'esbarjo, des de la perspectiva d'un noi o noia o d'un nen o nena. Altra cosa és si aquesta funció quadra o casa amb els nostres usos o amb els nostres interessos professionals, com a adults, com a pares, mares, com a tutors, tutores, com a educadors en general. No? En segon lloc, no? Estem parlant de paraules que durant la pandèmia s'han posat molt de moda. Jo en cito dos o tres, acompanyament, vulnerabilitat o desigualtats o noves escletxes, però compte que no les hem definit prou bé i això també genera, d'alguna manera, certa dispersió en aquesta definició. Quines normes i límits i qui les posa, no? en tota aquesta qüestió. No? I l'última, la Mariola parlava de reorganització. No? Jo m'atreviria a dir que ens movem en un terme permanent de dos extrems entre certa eufòria digital i certa fatiga, no? En el qual doncs, suposo que reorganitzar-nos passa també per com participem de la manera més raonable en aquest entorn. No? Com vivim en dos entorns interdependents que no s'entenen un sense l'altre i que probablement el van molt més enllà d'eines, canals, instruments o dispositius per a la connexió en aquest sentit. Bé, gràcies Jordi. Certament fa molt de temps, com deies ara Jordi, que estem parlant de competència digital i que ha vingut per quedar-se i d'autonomia en el món digital. Però què vol dir competència digital? Què és autonomia en el món digital? Què ens cal saber a l'hora de cercar la informació? I a l'hora d'organitzar els nostres documents i els nostres arxius? I què ens cal saber per comunicar-nos i participar en el món digital? I per distreure'ns? Vinga, Mariola, et donem la paraula, obres el tema. Sí, abans hem parlat d'escletxa digital i dic que també la pandèmia ha servit per fer una fotografia també en el marc educatiu de quines són les mancances. Ens n'hem adonat que tant a les cases com a altres llocs no teníem les connexions que ens pensàvem que teníem. És a dir, que també ha sigut una fotografia de quin és el moment actual de la tecnologia. Ens pensàvem que estàvem més avançats del que realment estem. No? Per tant, hem pogut fer una foto i ara sí. I pel que dius del tema de competència i autonomia digital, jo crec que una mica l'objectiu és aconseguir això, no? O sigui, tenir una autonomia, tenir una sobirania i sobretot tenir un control de totes aquestes eines, del que es diu de tu d'internet, del que apareix, de la teva empremta digital, de la teva identitat, no? Llavors, jo crec que en el futur això ara ja és important, però en el futur ens marcarà moltíssim i a les noves generacions tot el que hi ha sobre ells a internet els marca a nivell laboral en un futur, el dia que hagin de trobar feina. És a dir, que des d'un primer moment has de ser conscient de tots els passos que estàs fent i de quina manera t'estàs relacionant amb els aparells. No? Per tant, ha d'haver-hi molt de coneixement, és a dir, ha d'haver-hi molta informació i s'ha de saber com funciona tot per no anar a la babalà. No?
Això, paral·lelament, està passant que cada vegada estem intentant saber més d'aquestes eines, perquè, clar, de fet, tots som autodidactes en aquest món digital, no? Llavors, a mesura que ho fem servir, cada vegada estem dominant més. Però després, d'altra banda, hem anat a l'extrem de la paranoia, no? Digital. És a dir, que ara, dades, oh, les nostres dades, tenen les nostres dades, no? Però moltes vegades posem el crit al cel pel tema de les dades i no acabem d'analitzar quines són aquelles dades que tenen, de quina manera les has deixat. És evident que en aquest món digital el control actualment és a les grans tecnològiques. La gràcia seria que en un futur pogués ser una cosa més col·laborativa, que poguéssim recuperar nosaltres el control com a ciutadans del tema digital, perquè estan molt més avançats que nosaltres i ens ho estan posant tot tan fàcil que la veritat és que entrem en massa en aquestes eines, però bueno, som conscients, però que també esperem que en un futur puguem controlar una mica més, no? En termes educatius, estem tots connectats i cal que els mestres, jo crec que cal els mestres que s'empoderin al mateix nivell que els seus alumnes, no? Exprema tot allò que tenim a l'abast per donar eines als nostres alumnes. Potser hi ha coses tècniques que no controlem, però no podem tirar la tovallola, no? Cal donar eines per la cerca, cal donar eines per la crítica, cal donar eines pel mètode, no? És a dir, com a periodista, per exemple, jo sempre explico, en aquest món digital no es tracta que sàpigues com funciona ara. Jo crec que com a periodista, el que a mi em van ensenyar a la carrera sense haver-hi món digital, serveix exactament ara i més fins i tot, no?, per detectar la desinformació, verificar fonts. És a dir, que tot el que fa un periodista, el millor periodista del món sense que no sigui digital, és el que ha d'aplicar en aquest món digital. Tampoc és tan diferent el món digital del món. Hem de seguir la mateixa lògica, la mateixa coherència que anant pel carrer, però en digital. I no és tan difícil. Per tant, jo crec que el que sí que és molt important és això, controlar la teva identitat i les competències i cada dia aprendre més d'allò que estàs fent servir i saber-ho tot, les lletres petites, què estàs cedint, què no cedeixes. I, per tant, jo crec que això, no caure en la paranoia del que fan amb les nostres dades, stop alarmisme digital, sempre dic, és a dir, val, hem de ser curosos, tenir nosaltres el control, però tampoc cal caure en l'alarmisme digital i també stop en angoixa i ansietat, no? No ho hem de fer tot i no hem d'estar a tot arreu, però la veritat és que sí que hem de recuperar el control del que som nosaltres a internet, de la nostra identitat. Gràcies, Mariola. Jordi? Bé, res, una mica en relació al que comentava la Mariola i sobretot amb el tema que proposa el Miquel Àngel, no?, en el seu assaig, i jo crec una mica que en tota la seva proposta pedagògica vers aquest tema, que és com dotem d'alguna manera de contingut educatiu o socioeducatiu al marc digital, en aquest sentit, no? I més si tenim en compte que és un marc relacional, un marc d'aprenentatge, un marc de creació d'identitat, no? Jo m'atreviria a dir que hem caigut en el parany aquest de que hem confós agilitat amb competència durant molts anys i hem caigut en aquell mantra de que els joves en saben més perquè ja estan més hores, no? I això ha posat sobre la taula que sí que inicialment potser hi ha escletxes vinculades a la disponibilitat, però que hi ha escletxes com la qualitat de l'ús o l'accessibilitat o l'acompanyament, que són les que verdaderament donen valor, entre cometes, educatiu, i és una mica la nostra funció, no? I possiblement aquí, i això no sé si és una crítica, perquè ara sé que rep pals de tot arreu, no, quan dic món educatiu no me l'interpreteu, no parlo món escola, sinó d'alguna manera tots els que tenim, totes les persones que participem educativament en aquesta qüestió. És a dir, el gran repte és com dotar d'un discurs, que jo crec que això Miquel Àngel ho explica molt bé, no?, cívic, ètic o crític a tota aquesta qüestió, no? Perquè si no, el que ens pot passar és que pot haver una desconnexió de la interpretació del que veiem que passa amb el que ens agradaria que passés i acaba passant. I per últim, que si no, al final acabarem reduint problemes bàsics de relacions humanes a problemes tecnològics i acabarem simplificant qüestions molt més complexes. Darrere d'un problema d'assetjament no hi ha un problema tecnològic, bàsicament darrere d'un problema de disponibilitat o de dificultat socioeconòmica no hi ha un problema tecnològic, o darrere d'una addicció a internet no hi ha un problema tecnològic en aquest sentit, no? Sinó que posa sobre la taula diferents coses. I possiblement, no?, més en aquesta lectura cívica, ètica i crítica,
possiblement si haguéssim de dir, ostres, com la penses, no? Diria, bueno, en un primer moment, en una mirada construïda des de l'avantatge a l'oportunitat, que sobretot ens ha d'educar en diferents dimensions. Una, ja l'hem dit, no? Què implica o construir identitat a la xarxa, no només el qui soc o la reputació o el rastre, sinó com treballo en un món on les identitats són múltiples, tremendament canviants, complexes, relacionals, etc. I, òbviament, la part dels riscos d'aquesta. Com ens relacionem, no? En segon lloc, en l'entorn digital, de la manera més sana a la manera més insana, en aquest sentit. Les xarxes socials, a vegades hem confós que els hem donat lògica de comunitat quan el que a vegades teníem era una suma de perfils interconnectats, en aquest sentit. En tercer lloc, també, quins d'alguna manera, factors ens ajuden a distingir un ús o una sobreutilització o un ús problemàtic, barra addicció, compte, no tots els problemes són a l'ús addictiu, En tot cas, són aquells que tenen un impacte negatiu a la vida d'una persona. I quart, i com a penúltim, i aquí vincularíem el que deia la Mariola, no? Com educar en una capacitat crítica sobre temes molt bàsics vinculats a la nostra protecció, dades, privacitats, drets digitals, no només des de la queixa, entenem l'expressió de coneixement dels nostres drets, sinó també de maneres de funcionar, no? En que hi ha més crítiques que altres. I una cosa que sí que estic d'acord és que possiblement hem delegat aspectes molt bàsics de la nostra relació, identitat, gestió, a grans corporacions. I ara estem pilladíssims, no malinterpreteu l'expressió, no? I ens hem adonat que a fi de comptes, les empreses que, com empreses que tenen una finalitat bàsicament productiva, comercial o de rendiment d'interessos, han acabat quantificant possiblement aquestes relacions en funció dels guanys, no? I per últim, com d'alguna manera també ajudar a ser ciutadans com a també digitalment, en aquest sentit, és a dir, com integrar les xarxes en les nostres maneres de relacionar-nos en aquest sentit digital. Per tant, competència és, en certa mesura, des de la meva perspectiva, repeteixo, com treballar aspectes que van molt més enllà de fer l'ordinador per promoure les matemàtiques, de fer classes digitals, sinó com d'alguna manera participem de tot aquest entorn tenint en compte diferents visions, no? Que implica una mica participar d'aquest nou entorn també com a persones que som. Merci. Gràcies, Jordi. Miquel Àngel? Molt bé. Bàsicament, la intenció d'aquest segon capítol era posar l'accent en dos o tres mots, no? el de competència, el d'autonomia i en el món digital. Pel que fa a competència, era bàsicament definir-la, almenys com a educador, jo sempre la intento definir com aquella capacitats de posar en dansa habilitats i destreses del món tecnològic en situacions complexes del món professional o del món personal, no? El que succeeix amb aquesta situació del món digital és que molt sovint sempre s'acaba tenir una petita confusió amb la competència digital amb qüestions instrumentals. I el que em vinc a referir és que tenir competència digital també vol dir saber desconnectar. Jo crec que és molt important això. I és molt important i omple el debat i ajuda molt a entendre que no és una qüestió només d'instruments o d'eines, sinó també és una qüestió de llenguatges. La tecnologia és un llenguatge i no és un llenguatge neutre. D'entrada no és neutre i qui ens digui que és neutre ens enganya perquè està basada sota uns valors de la immediatesa, de l'eficiència, de l'eficàcia. Per tant, al darrere hi ha un llenguatge. No ens és d'estranyar que aquests infants i adolescents estiguin a vegades tan neguitosos també, És a dir, per què? Perquè també han nascut en un context on tot és immediat, on tot és ja, Tot, apretes un botó i passen coses. És a dir, el terme paciència potser dins d'aquesta cosmovisió no l'entenen, no? Així com nosaltres. Per tant, dins del llenguatge de la tecnologia hi ha tot un seguit de valors que jo crec que són molt importants també entendre'ls perquè al darrere hi ha una manera d'entendre el món, la vida, la societat, no? I crec que el sentit crític, l'esperit crític, ajuda a saber exactament què succeeix al darrere, val? I, per últim, com us deia, hi ha tot el que serien eines, llenguatges i espais. I, lògicament, les tecnologies també són espais de socialització i espais de relació, espais de trobada, espais d'encontre. Escolteu-me, en aquests moments
hi ha gent que s'ha sentit molt sola i gràcies a les videoconferències ha pogut tenir una gran oportunitat de poder tenir contacte amb l'altre. I, per tant, tenir ni que fos doncs, la mirada de l'altre, etc. No és el mateix, evidentment que no és el mateix, però en el fons hi ha una qüestió que, on la tecnologia també fa un pont també en aquest cas d'ajut. No? En segon lloc, hi havia el terme d'autonomia. Jo crec que també és molt important el terme d'autonomia perquè d'alguna forma hem d'agafar el tren de tot això, hem de ser positius per agafar el tren. Ens ho hem de mirar de forma positiva. Eh? I la millor manera a vegades d'agafar el tren és a partir de la mobilitat. En aquests moments, bona part dels usuaris, bona part dels ciutadans, i ara aniré a la part de ciutadania, acaba tenint un dispositiu mòbil. Doncs gràcies a aquest dispositiu mòbil pot comprendre moltes d'aquestes qüestions, no només instrumentals, sinó també de cosmovisió, també de saber connectar i desconnectar i de que sàpiga també tot el que pot aportar la tecnologia. No? I com deia, per últim, a mi em semblava que quan parlem de competència també és important entendre de quina competència estem parlant. Estem parlant de la del professorat, estem parlant de la del ciutadà i quan parlem de la ciutadà també parlem de les famílies. No? I jo crec que aquí a vegades són les grans oblidades i quan dic les grans oblidades vol dir que està molt bé que parlem de la competència dels infants i dels adolescents, i és molt important, i la del professorat, que també, però jo crec que en especial en aquests moments on hi posaria l'accent, l'èmfasi, seríem les famílies. Cal que ajudem molt, en aquest cas, que les famílies no es desconnectin tant de la realitat que viuen els, en aquest cas, els seus fills, perquè poden ser model i exemple. De fet, ja ho són en molts casos, eh? Model i exemple. Per tant, hem de fer un esforç molt important per ajudar, en aquest cas, les famílies en aquest sentit, repeteixo, no tan instrumental, que també, però també d'ajudar-los a comprendre quin és aquest món. Fixeu-vos que us posava per cercar informació, per organitzar la informació, per comunicar-nos, per distreure'ns i, per tant, una mica gairebé tot el que seria aquesta autonomia. Molt bé. Moltes gràcies. Per encetar el darrer bloc, entrem ja a parlar del que pròpiament del benestar i la seguretat digital. Com ens podem protegir? Què cal fer a cada edat i quins usos ha de tenir la tecnologia? Com podem tenir autoritat moral davant dels aparells? Jordi, ens voldries obrir el tema, si us plau? Bé. És una pregunta complexa de resumir. Ja ho hem dit, el debat està servit. Eh? Després per això és llançar algunes idees que van una miqueta en la línia de que tant la Mariola com el Miquel Àngel van comentant i així busquem un fil conductor. No? Una miqueta precisament vinculat al tema que deia el Miquel Àngel de la desconnexió com a competència. És a dir, en un món tremendament hiperconnectat, on sembla que la hiperconnectivitat és quelcom imprescindible, haurem de pensar o definir què és desconnectar. Desconnectar no és només aparar el mòbil o desconnectar no és només estar una estona sense, sinó desconnectar és possiblement saber-nos moure en un bon equilibri entre la complementarietat. Complementarietat vull dir que hi ha vida digital quan hi ha vida presencial i hi ha vida presencial quan també existim digitalment o, si més no, tenim consciència digital. No? De fet, molts estudis, ara me'n vaig més a la meva part, a la part més clínica, d'alguna manera determinen que quan aquesta complementarietat es trenca, és a dir, no existeix digitalitat, però sobretot no existeix presencialitat i tot passa online, tot l'entorn digital compleix una funció de refugi de malestars més que no precisament una funció en la línia del que plantejava abans el Miquel Àngel. No? Fixeu-vos un detall, en temes de salut, si m'haguessin de dir, o de benestar, no? El que amaguen els verdaders problemes que ens trobem en l'entorn digital darrere de les atencions que nosaltres fem o allò que preocupa més, són problemes verdaderament lligats a la història de les relacions humanes. És a dir,
i perdoneu-me l'expressió, eh? Jo defenso una idea que pot semblar com molt simplista, però és internet no ha inventat res, en tot cas ha redimensionat problemes que ja existien amb les noves variables que ens impliquen aquests nous entorns. Internet no ha inventat les dependències comportamentals, però sí que ha fet que exponencialment hi hagi molts més estímuls o escenaris on desenvolupar-les. Internet no ha inventat les relacions programàtiques a l'assetjament, però sí que ha fet que redimensionin, no?, aspectes vinculades a la victimització, als perfils, etc. O internet no ha inventat, entenem l'expressió, l'accés a la pornografia, però sí que ha fet, no?, que per exemple, infants o adolescents es socialitzin en temes que abans possiblement es feien de maneres més clàssiques amb noves maneres, no? Us poso un exemple, és a dir, internet, un dels grans problemes també és que estem basant la definició del problema en la nostra preocupació adulta. I per exemple, una cosa que nosaltres veiem i sobre la qual intentem ser molt prudents és compte que una addicció a internet o compte que un ús problemàtic d'internet és allò que té un impacte negatiu a la vida d'una persona, no és allò que nosaltres definim com que ens preocupa, no? I m'atreviria a dir que si en alguna cosa quadren els diferents estudis o les diferents experiències recollides, és que darrere, sobretot, per exemple, d'aquest perfil típic de nano que ens preocupa, on el que hi ha, sobretot, és un motiu de consulta vinculat a addicció al joc o que es passa tot el dia connectat, normalment el que ens trobem amb la part més o en l'extrem més problemàtic són persones amb una gran dificultat en les relacions socials offline, és a dir, moltes dificultats en el cara a cara. Sobretot ens trobem nanos amb un estat d'ànim trist i sobretot ens trobem nanos amb un grau elevat de solitud emocional, no solitud social, és a dir, se senten sols, la solitud, i per últim ens trobem nanos que el joc els hi agrada i es senten competents allà i per tant desenvolupen, no? Llavors, una mica lligat amb el Miquel Àngel, compleixen una funció que és socialitzar-se, funcionar, el que passa que sense la dimensió presencial. Llavors, aquests nanos els hem d'acompanyar, no? No a treure's lo digital, sinó a també aprendre's a moure's en lo presencial. Gènere femení, que potser també no vull caure en simplificacions, eh? però és allò de dir, darrere d'alguns usos de xarxes socials, tant nois com noies, no? Però potser preocupa més les noies, el que ens trobem també són algunes dificultats de regulació de tipus emocional on les xarxes esdevenen, no?, aquest aparador, aquest, d'alguna manera, escenari públic on expressar moltes vegades els malestars. Ja ens preocupava fa 20 anys les pàgines d'anorexia i bulímia, no? El que passa que ara s'han redimensionat a les xarxes socials, no? I per últim, és a dir, independentment de l'edat, perquè jo crec que sí que es mereix un aprenentatge progressiu, és a dir, no és el mateix el que necessita una nena de 9 anys que el que necessita una persona adolescent de 16 o el que necessita un estudiant universitari de 18 o una persona que treballa, per exemple, amb 19, és que ha de ser inicialment un ús progressiu, acompanyat, supervisat, no? On siguem capaços, en les diferents edats, i òbviament cada vegada més autònom, més endavant, ser capaços de com fer transmetre a nois i noies, nens i nenes, aquella idea de dir, ostres, gaudim dels avantatges que ens genera tot això. Òbviament, entenguem tot això com a mitjans, valgui la redundància, no? com a mitjans socials que ens permeten generar tot un seguit de qüestions, no com a fins. Quan utilitzem internet com a únic canal, doncs tenim un gran problema. En tercer lloc, calen normes i límits. La meva pregunta és qui les posa? De la mateixa manera que aquí defineix, no? Desconnexió, perquè si les ha de posar, entre cometes, les empreses privades, les faran en funció dels seus interessos com a empreses, eh? No d'allò ètic, no? I per últim, que no hi ha presencialitat, i que no hi ha digitalitat o acompanyament, no? Sense mirar una mica més enllà la pantalla, dit d'altra manera, sense tenir en compte el món que t'envolta i la presencialitat en aquest sentit, no? Llavors, una miqueta a mi, per acabar, perquè m'estic enrotllant una mica massa, potser m'agradaria sortir amb una idea constructiva de dir, abans de parlar de problemes, centrem-nos sobretot en que hi ha una missió en tota aquesta història, que és intentar fer una mirada global, on entre tantes pantalles no ens oblidem que acompanyar és participar activament per tal d'esdevenir persones útils referents a aquests nois i noies, per tal de tenir certa influència educativa o certa ascendència. Em sembla que era en aquest bloc, no?, on es preguntava jo de qui té autoritat a la xarxa. No sé si es tracta d'un problema d'autoritat, d'ascendència o de qui són els referents a la xarxa, però està clar que davant d'un entorn tremendament, entre cometes, capitalista o capitalitzat, doncs el que caldran són unes pautes, que en aquest sentit dubto que siguin molt ètiques, i el que té és una finalitat comercial, perdoneu si sóc una miqueta crític, en aquest sentit.
i com som capaços de traslladar això a la nostra quotidianitat de grans gegants tecnològics que es mouen en grans pressupostos que no són ni els nostres ni tenen la nostra capacitat d'influència. En aquest sentit, la pandèmia també ha posat sobre la taula que les estratègies, que això ja ho sabíem, d'empreses molt bàsiques que gestionen aspectes de nostra quotidianitat, i no parlo de Google, sinó parlo de jocs, parlo d'entorns, etc., és perfectament hàbil, no? De fet, té grans professionals que el que d'alguna manera volen és captar l'atenció, no? L'atenció també és un dels grans valors en alça i que té una finalitat molt quantitativa, poc qualitativa, no? El que ens importa és el clic i no ens importa la qualitat del clic. Jo reivindico parar-nos a pensar en una societat tremendament ràpida, jo reivindico tenir xarxes de qualitat més que de quantitat i reivindico que darrere d'aquest, entre cometes, perdoneu l'expressió, egocentrisme digital o el jo faig, el jo exposo, el jo tinc, no? En aquesta mena d'aparador hi hagi també com certa lògica crítica en el seu ús també com a mirall i com a mode de funcionament en aquest sentit. Miquel Àngel? Jo sobre aquest apartat sí que volia donar tres idees, tres qüestions que em semblen que són importants, i una d'elles m'haureu de permetre que us expliqui un conte. És un conte molt breu, és una faula una mica molt breu, però crec que ens ajudarà a entendre exactament el bé. Diu que un bon dia un home va anar a trobar el filòsof grec Sòcrates per explicar-li una xafarderia. Diu, escolta, Sòcrates, cal que et faci saber com s'ha comportat el teu amic. Diu, perdona que t'aturi, li respongué Sòcrates. Diu, has pensat a passar el que m'has dit pels tres filtres? I com que l'home se'l mirava sorprès, va afegir, sí, abans de parlar, sempre s'ha de passar pel que hagis de dir per tres filtres. Diu, fixa't una mica. Diu, el primer filtre és el de la veritat. Diu, has verificat que el que m'has de dir sigui perfectament cert? Home, no, jo ho he sentit a dir. No. Diu, caram, suposo que has fet passar, com a mínim, el que em vols dir pel segon filtre, almenys, que és el de la voluntat. El que em vols dir és, com a mínim, alguna cosa bona? L'home va dubtar i després respongué, no, dissortadament no és una cosa gaire bona. Al contrari, diu, caram, digué el filòsof, pensem-ho pel tercer filtre, és útil per a mi el que m'havies de dir? Útil, exactament, home, doncs aleshores no en parlem més, digué Sòcrates. Si el que m'has de dir no és ni veritable, ni bo, ni útil, val més que no m'ho expliquis i t'aconsello fins i tot que ho oblidis. Vaig poder trobar aquesta faula que em va agradar molt perquè és el triple filtre socràtic. I en aquest context en el que vivim, crec que és molt interessant fins i tot poder-lo treballar amb infants adolescents pel que poden ser, en aquest cas, doncs, les fake news o el treball amb la informació. Perquè molt sovint jo crec que som, ara ja em disculpareu, agafaré una expressió del castellà que diuen de gatillo fácil, de botón fácil, no? De botó fàcil, que de seguida que trobem alguna cosa la reenviem o la retransmitem per WhatsApp i potser la primera part responsable som els usuaris mateixos. Per això parlem de responsabilitat també, no? És a dir, és el posa't primer la mascareta, si us plau, abans de res, posa-te-la tu. Per tant, abans de res, fes el favor de no enviar res que no sigui, i aquí és on feia la primera aportació, de que no sigui, en aquest cas, ni veritat, ni que sigui bo, sigui, ni que sigui útil. Per tant, passem-ho pels tres filtres, no? Fem servir els tres filtres, el filtre de la veritat, el filtre de la bondat i el filtre, en aquest cas, de la utilitat, no? Aquesta com a primera idea em va semblar interessant, en aquest cas, afegir-la. La segona qüestió que volia compartir amb vosaltres i que té molt a veure amb aquestes lliçons de l'ús més aviat responsable, té a veure amb la dieta digital, un concepte que jo el trobo com molt interessant perquè val molt la pena també aplicar-lo a nivell, fins i tot, repeteixo, de saludable, no? Dieta sempre està, en aquest cas, fixeu-vos molt en l'àmbit de ser saludable, no? Per tant, i dieta vol dir revisa els teus contactes, revisa exactament a qui estàs enviant la informació, mira exactament d'on treus la informació,
aprima exactament les teves fonts com per saber exactament quins són els teus hàbits, per saber quines coses tens endreçades, no? Aquest teu responsable també demana una mirada molt personal d'aquesta dieta, no? D'aquesta manera de treballar amb la informació, no? Sempre he pensat en una analogia que m'agrada molt, que és la que fan servir els avions, no? En els avions, molt sovint les hostesses sempre et diuen, escolti'm, si passés qualsevol accident, si cauen les mascaretes, Déu no vulgui, primer, sobretot, posi-la vostè, vostè se la posa primer per després ajudar els altres, no? Hi ha molta gent que això no ho entén, no? Diuen, no, home, jo primer ajudaria el del costat. I diuen, no, si ajuda el del costat, el que pot passar és que vostè i el del costat surtin malament. Per tant, primer, posis vostè la mascareta, vol dir, faci el favor de tenir aquest ús saludable, no? Vol dir, fes aquesta dieta, fes aquesta part, diguéssim, d'ús responsable d'aquesta tecnologia, no? I, per últim, jo crec que és imprescindible, com a consell o com a suggeriment, no?, el desconnectar per connectar. Desconnectar per connectar, no? És a dir, és important inclús obligar-nos o trobar-nos espais en el que puguem estar allò no wifi, no? I que la millor wifi siguin les persones, no? I això vol dir autorregular-te i, per tant, trobar, en aquest cas, un espai, no? Perquè després puguis connectar de millor manera, no? I en aquest sentit, amb espai personal. Gràcies. Mariola. Bé, a mi m'ha agradat molt el Miquel Àngel que hagi parlat de la família, no? Perquè realment és molt important i ara que hem estat tantes hores junts ens hem adonat de moltes coses, no? Jo crec que amb el tema de les pantalles va fer molt mal quan van començar a venir les tauletes a les nostres vides. I ens emocionava veure com un nen, el més petit possible, oh, és que el meu fill fa anar la tauleta com si res, no? I va ser com, era com orgull de pares veure els nanos fent moure la tauleta, no? Quan jo crec que la tauleta i els aparells se'ls ha de retirar el màxim possible. Jo sóc molt digital, sóc una apassionada de les xarxes, però sempre mantenint l'esperit crític, no? I també penso que estem tan seduïts per aquestes pantalles que com més tard arribi a les seves vides, millor també, no? Vull dir, el meu fill va ser l'últim que va tenir mòbil a l'institut, no? Vull dir que és una cosa que sí que he controlat. I aleshores cal posar com coherència, no? De la mateixa manera que eduques el teu fill, doncs s'ha de posar coherència com, per exemple, si en els videojocs hi ha un codi que es diu Codi PEGI, que diu que aquest videojoc és de 12 anys, per què juguen a nens tan petits amb un videojoc que és a partir de 12 anys? No sé, fer un amic, o de 18 anys, que ja han tret, el que sigui, no? O sigui, intentar bueno, que tingui una mica coherència, no? No saber el que fa el teu fill a internet, per exemple. A mi moltes vegades hi ha pares que el que fan és, Mariola, un dia puc quedar i em pots explicar una mica tot això dels youtubers i no sé què? O sigui, no pot ser que tu no aprofitis aquesta oportunitat que tens de relació amb el teu fill. O sigui, a l'adolescència sabem que és un moment complicat, però ara tenim a l'abast un munt de continguts que poden ser nexe d'unió, de pares i fills, no? Si dius, a veure què feu, podeu parlar, podeu criticar, podeu fer servir com una eina educativa tots aquests continguts que ells miren a les xarxes, però que no pots dir, tots els youtubers diuen paraulotes, no? És com si diguessis, tots els periodistes són tal, o tots els metges són tal, no? O sigui, són generadors de continguts i n'hi ha de molts tipus. Hi ha alguns que són d'una manera, altres d'una altra, però pot ser un nexe d'unió a les famílies, no? L'Elias Campos, que és un emprenedor català que va treballar a WhatsApp, després a Telegram, i ara el que fa és fer empreses, ell viu a Silicon Valley, per exemple, m'explicava, no? Ell a les 9 del vespre la wifi a casa es talla. O sigui, a les 9 ja no hi ha wifi i, per tant, la família ja ningú està connectat perquè la wifi es talla de forma automàtica i és la persona més digital del món, no? Vull dir que s'han de posar unes pautes. Veia que l'Eva, per exemple, parlava d'horaris o la Pilar des de Nova York feia un comentari que deia, clar, és que són multipantalles els nostres fills, no? És a dir, estan fent, és que és veritat, estan fent els deures i estan mirant un youtuber paral·lelament. O estan fent deures i estan seguint una sèrie. O sigui, no focalitzen en una cosa, sinó que són multipantalles. Nosaltres també ho comencem ja a ser molt i també a snaps, a consumir de forma molt curta i molt ràpida, no? I aleshores jo crec que per tenir el nostre benestar digital
hem de dir prou, i una altra de les coses és que tenim un caos de continguts, un caos de fotografies, de la feina, de la família, no sabem on ho tenim, si ho tenim al núvol, si ho tenim en una carpeta, és a dir que hem de fer, jo parlava amb els arxivers i deien, salvavides digital, necessitem un ordre, una categorització de la nostra vida digital perquè ara és realment un caos, no? Per aconseguir aquest benestar hem de fer això, desconnectar, com deia molt bé el Miquel Àngel, desconnectar per connectar i sobretot això, no? Ara que està tan de moda el mindfulness, és a dir, focalitzar en coses concretes. Està de moda perquè estem tots una mica estressats i estem bombardejats de tot això, no? Per tant, hem de, com deia abans, no? Una mica hem d'agafar el control de la nostra vida digital, anar més a poc, i bé, una última cosa, o sigui, la pròxima temporada que jo continuo el programa, que s'ha sabut els últims dies, el Jordi ha de venir en el meu programa perquè sempre que convido a metges o són molt alarmistes, no? I el trobo, Jordi, o sigui, m'agrada moltíssim el que diu, sent realista, que és veritat, que hi ha patologies i que hi ha totes aquestes coses que passen, però l'origen mai és el digital. O sigui, la solitud d'un nano, ell si té problemes a casa i s'aboca jugant moltes hores als videojocs. Això ho hem de detectar com a pares, totes aquestes coses. Per tant, Jordi, ja ho saps, ja t'he convidat. Moltes gràcies, Mariola. Jo també llegia ara doncs, els xats que ens han anat enviant. Clar, parlaven de dificultats diverses, com deia la Teresa Plana, jo no puc tancar l'internet a les 9 perquè jo mateixa no he acabat la meva feina. Llavors, també hi havia una altra companya que parlava doncs, que els nanos no estan protegits perquè hi ha uns interessos econòmics molt potents que fan que ens sigui molt difícil restringir. Parlaves, Mariola, per què un nen de 9 anys juga a jocs de nens de 18? O perquè et diuen, és que sóc l'únic, que no jugo, si jo no jugo quedaré marginat. Les famílies hem de lluitar contra tot això. Bueno, llavors... I hem de saber, Carme, també. Hem de conèixer. O sigui, hi ha molts pares que el seu fill està tot el dia jugant a FIFA i no saben què són els FIFA Points. Llavors diuen, dona'm diners, i no saben, o diuen, dona'm 10 euros perquè haig de comprar una cosa de Fortnite. A veure, hem de saber què vol comprar i què està fent i què són els FIFA Points i hem de saber aquestes coses, no en plan via lliure que facin el que vulguin. Clar, efectivament. Llavors la Pilar, des de Nova York, parlava de que fa anys va llegir un llibre Irresistible del Adam Walter, que el que deia era si un adult que ja té desenvolupat el còrtex prefrontal no pot controlar l'ús de les tecnologies i aquesta multitasca, doncs els infants encara menys. Per tant, anava amb la línia que tu comentaves d'allunyar tant com es pugui. L'Antoni Perullés parlava de que el terme central ha de ser l'acompanyament. Bé, hi ha hagut molts i molts interessantíssims intervencions. Ara, si us sembla bé, podem donar la veu als assistents. Per tant, podeu, tots aquells que estigueu interessats en intervenir, fer un comentari, doncs aixequeu la mà, si us plau. Doncs comencem per l'Antoni Perullas. Endavant, Antoni. Endavant, Antoni. Només eren dues paraules. Primerament, d'agraïment, i la reflexió que s'ha fet és immensa i hauria de sortir contínuament als mitjans de comunicació perquè els nens estan fent un ús, un mal ús, per regla general, quan això pot ser un mitjà que no cal ja ser prolix, que pot tindre un esdevenidor bastant, un futur bastant pedagògic i pràctic per l'ensenyament. Però, efectivament, totes les reflexions que s'han fet dels tres ponents m'han semblat molt assabentades i que els mestres potser haurien de tindre tantes tarees tenim, tarees capdavanteres. Res més. Molt bé, moltes gràcies. Voleu comentar alguna qüestió? Ara hi ha un missatge molt interessant del Quim que parlava de que el món digital és un reflex d'aquesta, diríem, bulímia de coses, no? O sigui, bulímica, una societat bulímica, no de ho vull ara, ho vull en aquest moment, no? I és un reflex una mica de com és la societat ara, de fet, el món digital, no? Jo crec que s'han d'aplicar coses, com deia abans, coherents, perquè hi ha gent que diu, és que jo no tinc ni idea de res, jo no sóc digital, i en canvi cada dia estan al mòbil enganxats moltes hores, per tant, ets digital, no?
Hi ha alguna altra mà aixecada? Veig que van entrant missatges de xat. Ara, en aquests moments, que és el moment per la intervenció dels assistents, podeu aixecar la mà en comptes d'enviar missatges, si voleu. Hi ha alguna altra mà aixecada? Hola, bona tarda. Bona tarda. Jo volia plantejar dos preguntes. Una és sobre si s'ha perdut el concepte del lloc durant tot aquest temps de pandèmia i tot el que hem fet, del lloc en quin sentit? En què jo ara mateixa, per exemple, i mentre estava fent ara el webinar, he tingut les nenes que em venien per aquí a buscar per a jugar, m'ha vingut la propietària del pis per a pagar, per a fer un pagament. El lloc on estic jo no és realment un lloc per a donar classes, sinó que és una saleta que hem habilitat. I aquest concepte de lloc, quan es perd, a nivell de salut, que és el que estem parlant en aquest moment, mirar com ens afecta a professors també i a alumnes. Aquesta seria una pregunta. I l'altra era sobre la velocitat d'internet, que sí que tenim el concepte de que és molt, molt ràpid, però que jo no ho veig tan clar, i més quan les xarxes han estat tan i tan saturades i ha costat moltíssim treballar. Des de correus electrònics fins a assignatures electròniques que ha costat la vida que funcionen bé. És a dir, hi ha hagut coses que han estat frustrantment lentes per a treballar, tot i la gran velocitat que se'ns ven que tenim d'internet i no és del tot certa. A més, quan l'equip no és de les últimes generacions, sí que no, que tenim molta gent, tenim equips normals a casa i on tenim els bons és o al treball o a lo millor al mòbil, que estàveu dient vosaltres, però que per altres coses no és bo. Doncs bé, són les aixes preguntes. Gràcies. Jordi, endavant. Una mica ara, a propòsit del que comentava el company, i posava aquest exemple que penso que és molt comú, no? A ell li agafa a casa i a mi m'agafa la feina en un dia que potser estàs doncs, en aquesta situació, i a tots ens han passat qüestions bastant curioses al llarg d'aquests mesos, no? Que també crec que hem de tenir present coses, en situacions d'estrès excepcional també donem respostes d'estrès excepcional, el que passa que posteriorment també hem de tenir temps a parar-nos a pensar, no? Sobre quins límits, en quins contextos i de quina manera funcionem, no? Jo penso una mica en vinculació al que s'ha dit i al que ara comentava el company, no? Haurem de definir disponibilitat, que no necessàriament vol dir connectabilitat, és a dir, estar connectat no vol dir necessàriament estar actiu disponible en aquell moment per allò que se'ns demana. I és a dir, el teletreball ha trencat la flexibilitat perquè la situació era excepcional, però al teletreball li posem normes o límits, o a l'entorn digital li posem normes i límits, o confondrem flexibilitat en estar permanentment disponibles i, per tant, també amb una qualitat que no serà l'òptima des de la nostra funció, no? La segona qüestió és, perdoneu-me, però quan hem de parlar de problemes, una mica el que, des d'una perspectiva molt, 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 molt experiencial, és que acabem reduint una miqueta els problemes de salut com a dos grans àmbits, no? A l'àmbit dels professionals de la salut, allò de les xerrades, no?, que es fan als instituts, o, perdoneu-me l'expressió, si hi ha algú aquí que ens escolta, a mi em preocupa una miqueta que estiguem reduint molts problemes de dimensions humanes que es donen en l'entorn digital, als cossos de seguretat, en aquest cas a les xerrades que fan Mossos d'Esquadra, que no dic que no siguin necessàries, només dic que són una línia de tota una història molt més complexa, que moltes vegades és allò que anomenem competència ètica o cívica a les aules o a la vida dels nostres fills o filles, no? I en aquest sentit, quan parlem per un llibre de vulnerabilitats, i últimament en termes de la pandèmia se n'ha pensat moltíssim, tinguem en compte que a vegades, si no dotem de contingut o no dotem de definició a aquelles paraules que sonen moltíssim, desigualtat, vulnerabilitat, acompanyament, compte que si no realitzem un bon diagnòstic podem generar una doble victimització. Jo pensava, pobres aquells que a sobre d'estar putejats per no tenir internet estan escoltant permanentment que són els vulnerables, els desiguals i els que més perdran en tota aquesta història, no? En aquest sentit. És a dir, compten-los d'algunes paraules que possiblement no hi ha mala intenció, però que acaben d'alguna manera també generant etiqueta, generant estigma. I que el que ha posat sobre la taula tota aquesta qüestió de la vulnerabilitat, la desigualtat o l'acompanyament, és que si estem parlant de termes socials o socioeducatius, les desigualtats socioeducatives no són un invent del segle XXI. De fet, si alguna, d'alguna manera, funció han complert molts mestres o molts tutors i tutores en tot aquest procés, independentment que el seu alumne tingués o no tingués pantalles, és que la verdadera, entre cometes, acompanyament o la verdadera funció d'acompanyament és, independentment de que existeixi o tinguin internet, doncs estar disponible, esdevenir útil i formar part de la seva vida en algun moment de, no sé si la paraula és de crisi, però de necessitat, no?
Llavors, bueno, acompanyar si no tens internet és complicat a dia d'avui, però hi existeixen altres maneres. Llavors, no ens perdem en que tot allò ha de passar per la digitalitat, no ens perdem en que estar connectat ens implica estar disponible i no reduïm els problemes d'internet a problemes legals o qüestions de salut. Penso que tot és molt més complex en aquest sentit. Ja, Miquel Àngel, digues. Sí, bàsicament dos qüestions per contestar en el company que ens acaba fent la pregunta del lloc i la velocitat. Aviam, jo crec que hi ha una cosa molt curiosa que ha succeït en aquest període i fixeu-vos com és el que ens preocupa ara, eh? Fixeu-vos la importància que arriba a tenir perquè és el que és el core, eh? És el core. Jo crec que en aquests moments s'està posant de manifest el fet, si aquell allò de el César el que és del César i a Déu el que és de Déu. És a dir, bona part de les coses que vindran post-pandèmia, tindran molt a veure amb el que caldrà fer en la presencialitat i en el que caldrà fer en la virtualitat. És a dir, probablement canviaran moltes maneres de fer, moltes, moltíssimes. Les reunions, algunes classes, perquè el concepte d'espai i temps, les dimensions d'espai i temps, també han canviat. També hauran canviat, ens hauran canviat, perquè també som amb la resta, som amb els altres. I l'experiència ens ha dit que, escolta'm, si m'has de fer venir per una reunió en la que probablement això ho podem resoldre via Skype, no val la pena, eh? Això ho responem aquí i punto. Llavors, la presència tindrà un valor afegit de preguntar-nos per què val la pena que ens veiem i per què val la pena el lloc que ens veiem. I això serà molt interessant i li donarà molt de valor. Per què? Perquè, escolta, ara fixeu-vos bé, quantes vegades, molt sovint, hem tingut classes o hem tingut segons quin tipus de reunions que podíem dir, escolta'm, per estar llegint un PowerPoint o per estar fent segons què, apaga i vámonos, no? I això ho ha posat en evidència. I això és molt interessant. Aquí hi haurà un guany molt important i molt positiu, que crec que és important. Respecte al lloc, jo crec que en aquests moments estem vivint veritables transformacions dels llocs, de l'espai i del temps. Per tant, a mi, jo us he de dir que el concepte aquest de nova normalitat d'entrada no m'agrada, perquè jo crec que la nova normalitat existirà o serà quan acabi tot aquest tema, tot aquest sidral, quan sigui postpandèmia podrem parlar de quina és la nova normalitat. Sí que podrem parlar de nova normalitat. Jo crec que en aquests moments encara estem en tot aquest procés de transició, estem encara vivint el procés de transició. La nova normalitat vindrà quan tinguem, com us deia, haguem passat o existeixi la vacuna o no, el que sigui, però haguem passat tot el sidral i hagi passat tot el tema, no? I respecte a la velocitat, també ha fet emergir dèficits. La pandèmia també ha fet emergir molts dèficits, moltes deficiències. En quin sentit? Doncs que no tenim encara una veritable societat de la informació. Els nuclis urbans sí que ho són de societat de la informació, en què tenen una velocitat, una fibra, el que sigui. Però parleu dels pobles, aneu segons quin tipus d'indrets, que és de jutjat de guàrdia, que allà no els hi arribi segons quin tipus de connexió. Per tant, encara hi ha ombres, hi ha espais negres, hi ha llocs on no arriba. I aquí caldria fer un crit molt important del govern cap a les operadores. I tenim un departament de polítiques digitals que hauria d'apretar molt a les operadores perquè arribés a tothom. I internet hauria de ser un dret universal. És a dir, més clar, jo crec que no ho puc dir. Puc dir una cosa? Sí, endavant, Mariola. Tres cosetes. Bé, de fet, vaig entrevistar el conseller no fa massa, fa algunes setmanes, i parlava d'això del desplegament, s'ha accelerat el desplegament de fibra òptica per tot Catalunya, però deixen la fibra òptica al començar el poble i després hi ha el problema de l'última milla. Què és l'última milla? Doncs el fet que arribi a la casa, no? I d'això depèn les operadores. Per tant, deixar la fibra òptica a l'entrada no et garanteix que tinguis fibra òptica a casa, no? Per això estic super d'acord en que s'ha d'apretar perquè pugui arribar a les cases, sort de les petites operadores que hi ha per Catalunya que et poden oferir aquest servei. Clar, això faria que jo moltes de les xerrades que he anat diuen no, la gent acabarà vivint a les ciutats.
Escolta, i la gent que seria feliç amb una molt bona connexió vivint als pobles? És que podríem repoblar els pobles. Havent-hi una bona connexió a moltes pobles i moltes zones de Catalunya, amb la orografia que tenim, la gent aniria a viure als pobles i fer teletreball. El tema teletreball, ara estem en un període que hem de començar ja a exigir la regulació. Què ha passat en aquesta pandèmia? A nivell laboral i a nivell també educatiu. És a dir, que era com una loteria. Si tu t'havies acabat de comprar un telèfon mòbil que estava molt bé, o mira, igual tenies la sort que t'havies comprat un portàtil feia poc i després tu, a la teva empresa, vas estar treballant moltíssim perquè estaves preparat. En canvi, els que no tenien ni wifi no estan preparats, doncs igual s'han passat 2 mesos sense treball. O sigui, no podem fer feina, no? Llavors ha estat com una mica una loteria estranya que les empreses no estan preparades per un moment així i donar-te els aparells. Jo he fet molt teletreball, jo tinc un estudi de ràdio a casa i el fet que tingués aquest estudi de ràdio m'ha fet que he fet el doble de feina, perquè era de les que estava preparada, no? En el meu passat havia fet ràdio des de casa, però no podia dir, perquè era com quedava malament, no? Dir que tu estaves a casa treballant. Ara amb això ja canviarà. I, de fet, en digital és igual físicament on siguis, no? Vull dir, no cal donar explicacions. Doncs jo crec que la ràdio també ha d'acabar passant això, no? Que és igual d'on estiguis fent ràdio. O sigui, total, no es veu, no cal que ho vagis explicant i potser fins i tot la pròxima temporada faré coses estranyes, no? Experimentaré amb aquest tema, no? La ràdio, la gràcia que té la ràdio és que no et veuen i pots fer-ho des de qualsevol lloc. I res. I una altra cosa més és que hem de començar a fer protocols, no? Per exemple, grups de WhatsApp. O sigui, és la cosa més invasiva del món mundial, no? O sigui, passa per sobre de tot. Quan t'entra un WhatsApp, passa per sobre del que estiguis fent, no? Hi ha molts grups de WhatsApp i s'han de crear protocols a posar-nos d'acord. També els grups de treball, gent que ha treballat, ha teletreballat molta gent, doncs hem de posar com unes normes entre nosaltres, ordenar-nos, perquè si no, no pot ser que estiguem treballant 1000 hores. O sigui, no, això no pot ser. I hem de començar a posar una mica d'ordre en aquest teletreball. La gent que tenia fills molt petits ho ha passat realment malament, o sigui, nanos de 2, 3, jo ho dic pel meu equip, som tot noies, les que tenien fills molt més petits ha sigut molt més dificultós que els que tenim adolescents, que estaven encantats de la vida d'estar a casa amb les seves pantalles. Vull dir que és molt diferent l'edat que tens. I sobretot això, la gent que ara continuarà fent teletreball perquè passarà que les empreses no tindran espai físic suficient per tenir tanta gent treballant, per tant, molta gent haurà de treballar potser la meitat de la setmana, s'ha de buscar un lloc a casa per allò. O sigui, no pots estar fent una bugada i després fer un article i després trucant a la porta. O sigui, intentar també tenir un lloc i uns hàbits importants per la concentració. I si ho aconsegueixes, és un gaudi poder treballar a casa. Moltes gràcies, Mariola. Tanquem aquí el debat. Hi ha 5 persones que volen intervenir. Si us sembla bé, podem donar pas a 2 d'elles i sense resposta, perquè ja demanaré al doctor Martí Teixidor que intervingui per fer una miqueta de relat, anàlisi i conclusions, una miqueta amb conclusions per a la pedagogia. I també, en tot cas, ell, doncs, arran de les intervencions d'aquests 2 assistents, doncs, també ho recollirà en el seu anàlisi de ben segur. Només volia compartir algunes de les recomanacions que ens han fet els assistents. La Pilar, des de Nova York, diu que ella, quan va arribar a Nova York, va llegir uns quants llibres que no són específicament fortits per professors, però que la van ajudar molt com a persona, mare, docent. Made to a Stick, Eat That Frog, The Power of Habit, Atomic Habits. Bé, doncs hi ha una sèrie de llibres que, si esteu interessats, doncs li demanarem a la Pilar que ens els comparteixi. També un altre llibre molt interessant que ens recomana la Conxa Torres Sabater és Demència Digital, El Peligro de les Noves Tecnologies. I jo també em prenc la llibertat de recomanar-vos Àngels i Robot, de David Jou, d'un plantejament filosòfic de fons que és molt interessant. Per tant, donem pas a 2 intervencions més, sisplau, Ernest, i llavors ja directament li demanarem al doctor Martí Teixidor, doncs, que passi a fer el seu relat i el seu anàlisi. Endavant. Qui és? Gemma Argelaga? Sí, hola. Bona tarda. Moltes gràcies. Ha estat molt, molt interessant tot el que heu dit. A mi em preocupa molt una mica la trajectòria. Estem en pandèmia, és veritat. Encara estem en transició i, per tant, com podem fer perquè la inclusió i l'equitat siguin banderes encara al sistema educatiu, no?
Primer, en quant a vulnerabilitat, no, de col·lectiu, jo treballo amb formació i educació de persones adultes. Sobretot és una oportunitat ara de treballar en xarxa amb els ecosistemes locals, amb els serveis de proximitat, amb els CAPs, amb serveis socials, amb les escoles d'adults. Les escoles d'adults són un potencial brutal per poder treballar les famílies, la competència digital, el mindfulness també, si cal, Mariola, també podem treballar mindfulness. I després també una part del benestar aquest docent, no? Aquest excés d'hores que em preocupa, perquè darrere de tot això hi ha també una cosa que és la fricció que les escletxes digitals ens porten a perdre drets. D'acord? Totes les esquerdes digitals que estem veient ara, era una cosa que ja estàvem perdent, però, per exemple, doncs, depèn de com es faci tot el que són confinaments o reconfinaments, doncs les dones són les que es quedaran majoritàriament a casa, per tant hi ha una esquerda de gènere important. Hi ha tota una exclusió molt perillosa aquí, darrere aquestes escletxes, també a nivell laboral, com regulem les hores que fem els docents per preparar materials que ara no estem avasats i totes. Necessitem moltes més hores per portar el número de grups que tenim. Jo he duplicat i triplicat l'horari. O sigui, he arribat a fer 12 i 15 hores al dia. Després ho vaig regular, però és brutal. Això s'ha de regular. Sí, sí. Perquè això que dèiem dels protocols, doncs també, què passa amb el teletreball? I hem de poder dir-hi la nostra, no ens ho poden dir des de dalt. Ens han de poder consultar i dir, escolta, què heu viscut, què no heu viscut? I després aprofitar les famílies i acompanyar-les molt. Perquè si les famílies no respiren com respira, si no dialoguem, si no fem un aprenentatge dialògic real i no els empoderem, ja podem estar fent coses des dels centres, que quedarem a mitges. I amb això vull dir també aquesta part dels espais, que és interferència, que crea molta tensió, i compartiment. Jo ho dic així, interferència amb nens, no? En el cas de nosaltres quan fem teletreball, però amb l'alumnat també, interferència de les famílies, interferències dels fills, quan estudien, jo treballo amb adultes, i han tingut moltes interferències de familiars o de marits que no cuiden filles, que també el gènere ha sigut molt bèstia aquí, el que hem pogut veure en gènere, però també tota la part de tensió per compartir aparells, o sigui, quan nosaltres detectem, vam fer una detecció molt forta i vam dir, ai, doncs ja tenen aparells, tenen una bona connectivitat, no sé què, però resulta que, clar, eren 5 a casa i havien de compartir amb el de primària, amb el de secundària, amb el marit que també teletreballava o amb la dona que teletreballava. Per tant, ojo com fem tot el que són diagnòstics per fer radiografies, perquè la visió per fer aquests diagnòstics ha de ser molt oberta. Moltíssimes gràcies, molt interessant tot, gràcies. Gràcies, Gemma. Donem pas a una última intervenció. Van sortint moltes notes al xat reivindicant les 10, 12, 17 hores de dissabtes i diumenges que hem fet tots plegats i que no hem sortit per als mitjans de comunicació ni pel lloc. Endavant. Josep Castillo. Sí, hola. Primer molt breument, si us plau, si ets tan amable. Que no m'agrada. Molt breument, si ets tan amable. Sí, sí, ho intentaré, però Castillo i breu, en la mateixa frase, a vegades no quadra. Res, el primer, donar les gràcies, que trobo que ha sigut molt interessant. Però volia fer una reflexió, que hi ha coses que ja s'han dit, des del món de l'escola, no? De fet, hem parlat molt, ha sigut molt, molt intens el debat que hem tingut també a les xarxes socials sobre els problemes que ha generat la pandèmia a nivell educatiu, les escoles, els deures, no sé què. Volia compartir amb vosaltres, no sé si estareu d'acord, que de fet el que hem fet ha sigut és obrir la caixa negra de l'escola. És a dir, que la pandèmia ha portat una cosa bona, i és que ha obert una finestreta en un món que era com molt opac i molt poc transparent, que era l'escola. Vale? I llavors, de cop i volta hem descobert allò, aquelles dinàmiques que passen dintre de l'escola, les hem descobert en el menjador de casa. I això té una cosa interessant, i és que ara podem fer un debat molt més obert i molt més compartit també amb les famílies i amb l'entorn en general. Hem descobert diverses coses. Una, que ser ciutadà digital és com ser ciutadà analògic, que no ve de sèrie, que l'has d'aprendre. Vale? Hem cregut que pel fet d'estar en un lloc ja et converteixes en natural d'aquell lloc. No? Hem parlat dels natius digitals, però els natius vol dir que són originaris d'un lloc, no? Que saben viure adequadament en aquell lloc. No? Llavors, que ja ha sortit aquí. No? Hem descobert que hem hagut de reeducar els nostres alumnes, per exemple, amb el tema aquest del teletreball i de les classes online, a com s'ha de fer una connexió. No? La donàvem per suposada,
Perquè com que estan tot el dia a internet, com que estan tot el dia amb aparells digitals, ja els saben fer usar. No? Amb el Jordi n'hem treballat molts anys i d'això hem parlat moltes vegades. No? El fet de tenir un aparell no vol dir que facis un bon ús. No? Llavors, hem descobert la necessitat de fer una educació per a la ciutadania digital també, vale? Que no s'havia fet. I, de fet, l'únic que volia dir és que els problemes educatius digitals, seguim, jo soc de la tesi d'en Jordi, els problemes educatius digitals són la versió digital dels problemes que tenim a l'escola, ni més ni menys. És a dir, hem descobert que és que els professors no tenen recursos. Bé, no tenen recursos, ni competència, moltes vegades, ni ganes d'aprendre'ls. Llavors, clar, jo crec que no és de rebut que un professional de l'educació no tingui domini de les eines digitals de comunicació, com s'ha evidenciat en molts casos. No? Aquesta insistència en la transmissió i poc en l'educació. O sigui, hem descobert que els nostres nens, els nostres fills i filles, fan llistes interminables d'exercicis que no tenen cap mena de sentit. Clar, ara els hem vist perquè els hem fet a casa, però és que això és el que passa al col·le. Vale? Per tant, aquí la revolució de veritat no és una revolució digital, és una revolució educativa, que hem de canviar les coses que estan passant dintre de l'escola. No? Llavors, una cosa, alerta que les dificultats digitals, que parlar de lo digital com a problema no sigui l'excusa per resistir-nos als canvis que necessàriament hem de fer a l'escola. No? Ara, amb les noves normatives i amb aquest teletreball, no sé si queda compromès el treball cooperatiu, els exercicis competencials, el que l'aprenentatge sigui significatiu, que els alumnes aprenguin, no que només... O sigui, que no passi el que ha passat fins ara, que confonem la nota amb l'aprenentatge, perquè de vegades estem tenint sistemes d'avaluació que l'únic que estan fent és muntar una cursa d'obstacles que els alumnes han de superar i això confonem amb el que han après. No? Bueno, és un debat que no és un debat digital, com deia abans, eh? És un debat educatiu que ha d'anar més a fons. Llavors, bueno, alerta amb els bustos parlantes. És que no sé fer classe digital. No, i online tampoc, perquè tu penses que perquè els nens estan callats a classe i tu parles una hora i mitja, t'estan escoltant. Clar, ara resulta que amb una pantalla queda gravat i veu la cara d'avorriment de la gent. Això és el que estava passant a l'aula. Vale? Aquests exercicis infinits, aquestes relacions de poder Foucaultianes que hi ha entre els alumnes i els professors, vale? Quan hem avaluat ara aquest tercer trimestre tan estrany, que no l'hem avaluat perquè no hem posat una nota, bueno, què significa que no hem avaluat? Que no hem mirat què és el que han fet els alumnes? Què hem avaluat? Que ens feien cas o que havien après? No? Bueno, en fi, jo crec que hi ha molts temes de fons i són temes educatius que hem de tractar seriosament des del món educatiu, però des del món en general, perquè de vegades els mitjans de comunicació, quan parlen de l'escola, de vegades tinc la sensació que parlen d'una escola que ja no existeix. Perdoneu, el rotllo. Moltes gràcies, Josep. Està clar que necessitarem un altre webinar un cop hagi començat el curs per seguir abordant tots aquests assumptes que realment són tan necessaris. Demano, sisplau, al Martí Teixidor que ens faci una mica d'anàlisi, conclusions. De moment no el veiem. Ell és director de recerca de la Societat Catalana de Pedagogia i m'agradaria una mica que ens fes una projecció pedagògica de tots aquests assumptes que s'ha parlat. Tens els 10 minuts acordats, plegarem 10 minuts més tard amb el permís dels assistents. Per una banda, ens agrada molt mantenir l'horari, però després, quan veus aquestes ganes de participar i aquestes participacions tan interessants, es fa molt difícil de tallar. Per tant, Martí, 10 minuts després de la cloenda i després la cloenda del vicepresident Josep Sarandín. Endavant. Bé, efectivament, em sentiu bé? Sí. Ha estat una presentació, un debat molt complet. Jo he tingut el privilegi de ser una mena d'oient, videoient de primera fila, calladet, i veure ara de contribuir a subratllar algunes coses. Però entremig de més de 220 o 50 oients que he vist que s'han anat connectant. Vol dir que la cosa ha estat clarament interessant i hi havia molta participació en els xats, volent expressar, etc. Que evidentment no ha pogut expressar-se tothom, però ha quedat clar que estava amb això.
els ponents, en fi, en Prats, i començo per ell, perquè, bueno, perquè és el premi, però ha acreditat que el premi no és un premi de consolació, ni d'entreteniment, ni honoris causa, sinó que és de laboris causa. Té les coses, jo penso que molt clares, n'ha posat moltes de sòlides i que les hem d'anar rumiant i que les hem d'estendre en els nostres companys. En Prats diu que l'excepcionalitat de la pandèmia ens obliga, i jo sempre he pensat, quina sort, perquè ja que hem fet el canvi des de l'any 2000, que ja l'havíem de fer, o des de l'any 60 amb les tècniques Premier, que ja diversificava el treball a l'ALBA, incorporava la impremta, incorporava la correspondència escolar, etc. Doncs no l'acabem de fer, doncs ara l'hem de fer gairebé per força. Que és important acompanyar els adults, subratllava també en Prats, i aproximació als infants. Són idees molt consistents que fixeu-vos que quan parlem de tecnologies o digitalització, això ha quedat molt clar, perquè l'enunciat era tecnologies, però gairebé tots heu parlat de digitalització, i ho comparteixo per al que diré després del Filip Meria. Hi ha un continu entre el món físic i el món virtual. Això s'ha d'assegurar. Precisament un dels errors és pensar que el món virtual està al núvol i no hi ha l'experiència directa. I, per tant, aquestes idees que posa en Prats no les podem perdre de vista. Que la crisi és perill i oportunitat. Vaig només dir en els enunciats que és com fer un subratllat. La tecnologia és un llenguatge. Molt important que hagués dit això des del meu punt de vista. És un llenguatge com l'escola va ensenyar a escriure, que era un llenguatge que no és el llenguatge de parlar, sinó que s'ensenyava el llenguatge substitutiu del parlar escrivint, que no és exactament el mateix. I en aquest cas, doncs, és un altre llenguatge que no treu ni el parlar, que no treu l'oralitat, que no treu escriure i el llegir, i, per tant, és un altre llenguatge. Sí, sí, més feina per l'escola i per tots els ciutadans com a dimensió cultural. Les eines, llenguatge, espais i temps. Penso que són categories per pensar-hi, que, en fi, les ha dit ell i les subscric i les subratllo. Sobretot ajudar les famílies, i aquí després ja s'hi ha afegit la Mariona Dinarés, perquè, bueno, les famílies és important, ajudar les famílies. Encara, em sembla que el Àngel... Sí, un dels filtres del Sòcrates és molt maco, això ja ho havia sentit. És molt interessant, és d'una filosofia general i de l'educació en particular total. Després en el món comercial, doncs, en fi, no, precisament, però a l'educació hem de defensar aquesta filosofia de l'honestedat, de la veritat, de la bondat, i de fi, de no perdre el temps amb tonteries per desfer un vestit a l'altre, no? La qüestió de la dieta digital, ja heu estat, em sembla, tots d'acord, i el dret a accedir a internet és una de les coses que s'ha plantejat. Fixeu-vos, per anar a qualsevol lloc ara he de comunicar-ho prèviament, fins i tot l'Ajuntament m'ho demana, i em demana, per tant, que em connecti per telèfon a internet, i no m'han donat l'accés gratuït a tot arreu. I quan estic a un poble, vaig fugant al Ripollès, ho tinc molt difícil allà, per exemple. Arriba, la Generalitat arriba al jutjat de pau i a l'escola, però a l'Ajuntament no, o sigui, a més fan... Llavors esperen que una empresa vulgui comercialitzar les connexions, que tingui massa crítica suficient. Passo a algunes idees de la Mariola Dinarés. El benestar digital és un concepte que em sembla que ens l'hem de dir i repetir, perquè no ens hem pas d'amargar la vida, al contrari, hem de trobar les oportunitats i moments de felicitat. L'escola ha de combinar molt bé el vital i el digital, una cosa no treu l'altra, al contrari, el digital té molt sentit si hi ha hagut molta vivència i aleshores es pot veure reflectida, amplificada, de la mateixa manera que la literatura. La literatura no és directa, però reflecteix experiències vitals i ensenyem a llegir i a gaudir de la lectura a l'escola. Les famílies connectades, en fi, la nova comunicació familiar. M'agrada molt aquesta idea que la posi una professional de la comunicació, de masses i tal, però que també és la comunicació interpersonal i que en aquest punt coincidim amb l'educació i l'escola que hem de potenciar aquesta comunicació, o l'han de potenciar, però avui és unes noves possibilitats. Totes les qüestions d'accés, identitat, que no passa per la seguretat personal, que s'explica dels perills, etc., sinó que és previ, l'accés i la identitat i la seguretat personal és una derivada. En fi, sí, les famílies, una de les famílies i les tauletes,
la falta de criteris personals i socials és importantíssim. Clar, com que al nen li agrada, oita que és llest, té 2 anys i ja fan el dit de dreta a esquerra i tal. Això està molt fet els meus nens amb els meus fills, eh? Vull dir que, per tant, també ho sé. I deia, espereu, com el Sebastià Serrano diu, no poseu pantalles abans que hi hagi llenguatge, abans dels 3 anys com a mínim, perquè les pantalles, en el fons, estan traduint-se per la comunicació que hagin fet en el llenguatge a les famílies. Tot l'altre és articular un cervell molt desorganitzat. Bernabéu, en fi, també les teves reflexions són molt, hi ha més de caràcter de la salut de les persones, també, els nous entorns, l'espai de relació amb l'esbarjo, aquella idea que has posat de ciutadà, per tant, que és que, en fi, viure al món digital és ser ciutadà i forma part de l'estar i de viure i viure també amb aquests recursos virtuals que el que han de fer és potenciar la vida personal. Hi ha d'haver normes, hi ha d'haver límits, està claríssim. L'accessibilitat no és la competència, subratllo aquesta, l'accessibilitat és un ensinistrament, és que a vegades hi ha una competència. Escolta'm, fer anar l'ordinador, per això ho fan més bé els nanos, és ensinistrament, fer anar una màquina com qualsevol cosa. Després ve l'altra part d'entrar amb el contingut, de saber-ho administrar, de comprendre, etc. Salto potser alguna cosa, però no ha sortit això, però implícitament sí, la Mariona segur que hi estarà d'acord. A veure, els docents no sabem res de denotació i connotació, d'anàlisi semiòtica. Jo vaig anar a aprendre justament a la Facultat de Comunicació. Això el necessiten els mestres. Han d'ensenyar a llegir i escriure, han d'ensenyar a llegir i escriure imatges i a veure textos d'imatges, que en definitiva és el cinema, el vídeo i tots els relats videotextuals. Bé, has dit una idea que jo l'havia sentit, el Jerry Lesser de Sesame Street, que el digital té una funció de refugi. I bé, en certa mesura a vegades és útil perquè permet aïllar-te una estona. És com un santuari, deia el Jerry Lesser de Sesame Street, el creador de Sesame Street, psicologia de l'educació, però que als Estats Units és la pedagogia. Doncs és refugi i alhora s'ha d'evitar que sigui un refugi solipsista total, vull dir que s'ha de trobar el punt. Bé, són moltes les idees, és que ara, per això, estic dient les idees del Jordi, he creuat amb alguna cosa. El del refugi ho has dit tu, Jordi, perdona. Tinc les notes aquí molt antigues, manuscrites. Mireu, jo només volia completar-ho perquè es vegi la necessitat que això és a la pedagogia. Ahir pensant-hi vaig veure que ho tenia aquí darrere, així és perquè ho vaig comprar darrerament, l'Orbis Sensualium Pictus és l'obra primera o de les primeres de Comenius, 1630 anys. En definitiva, és el primer que fonamenta la pedagogia científica a partir d'Orbis Sensualium Pictus. Per tant, el món representat i copsat per la percepció sensible, etcètera, etcètera. I el que va fer és el que seria, avui ho critiquem molt els llibres de text, però seria potser el primer llibre de text amb imatges i textos, que han fet una edició magnífica ara fa 3 anys, que estan en llatí, evidentment, i en el nostre cas en català. I estava previst això perquè es fes en llatí en qualsevol altra llengua. Llavors, estan les representacions xilogràfiques d'aquella època, 1630, imagineu-vos, però es tractava d'ensenyar a partir de les imatges, integrar-ho bé i arribar a fer els coneixements. I diu coses interessants. Bueno, aquí explica, a més, l'art d'escriure des dels antics fins a l'actualitat i, per tant, diu, nosaltres escrivim amb pluma. Doncs bé, nosaltres de la cera, la pluma, etc. Nosaltres seguiríem dient, avui escrivim també amb imatges, digital, etc. Però llegeixo només ara, i amb això tanco, unes frases saltejades del prefaci del llibre, perquè el llibre és bàsicament imatges i textos explicatius, com una primera enciclopedieta. Però la introducció és que no té pèrdua. Deben ser ejercitadas las facultades naturales dentro de las escuelas, pero a condición de que esta instrucción sea verdadera, completa, clara y sólida. Será completa si se amaestra la inteligencia para la sabiduría, el habla para la elocuencia, las manos para ejecutar hábilmente las acciones de la vida. Esta es la sal de la vida, saber, hacer, hablar. O sea, ella está afirmando la experiencia directa. Después dirá que se ha de aprender a llegir, por supuesto. En aquell moment, perquè en definitiva l'escola que hem heretat és l'escola del llibre i segur que ara hem de fer un canvi i passem a l'escola digital. Será clara por ello firme y sólida. Aquí presentamos un novedoso recurso para las escuelas, las imágenes, la nomenclatura de todas las cosas fundamentales del mundo, de las acciones de la vida. Bé, Internet, el que ens ofereix la digitalització, és
tot això, reflectir les imatges de la vida, però, evidentment, les hem d'elaborar a partir de l'experiència directa. Que així poden ser bons maestros recorrer con sus alumnos este librito con gusto y sin problemas. Bé, hem de recórrer amb els alumnes per internet, etc etc. En definitiva, és el que hem de fer. Espero que este librito hagi instrumentado. Fixeu-vos la idea de la pedagogia que instrumenta, i això és el que ens ha faltat. Per exemple, m'agrada molt que heu dit tots digitalització. El Felip Marié fa uns dies a Twitter i amb uns comentaris amb altres pedagogs francesos, a partir d'un article, deia que la tecnologia no salvaria l'escola. La tecnologia no salvarà l'escola. Bé, ell no deia la tecnologia, i això és el que volia aclarir, deia le numeric, que és com ho diuen en francès, que em sembla molt bé, i per això nosaltres ara ja hem de deixar de dir tecnologies de la informació, no per menys tenir la informació i la comunicació, i en el cas aquest hem de dir la digitalització. En definitiva és això, perquè són imatges, textos, però presentats en comptes d'escrit, doncs aquest llenguatge digitalitzat. Bé, la tecnologia o la numeric no salvarà l'escola, però jo afegeixo, l'escola no pot canviar sense la digitalització. És a dir, avui no podem fer l'escola sense la digitalització. I trobar aquest punt en què no ho salva la tecnologia o la digitalització, perquè ho hem de tenir present, això és importantíssim. He esmentat, en fi, 1960, les tècniques Freinet. Jo penso que dona un model d'escola que no s'ha oblidat. Aquí va estar, jo hi vaig participar com a mestre, etc. en el seu moment, va passar com la moda i gairebé ha quedat oblidat la pedagogia Freinet, que en definitiva era la pedagogia de repartir la classe en tallers, en grups de treball, presentar projectes, etc. Ara hi ha un bon nombre d'escoles que s'hi han afegit fa 10 anys o 15 i això està molt bé. Fixeu-vos, la pedagogia Freinet són menys paraules, menys pupitre, i menys deures, ho poso. I en canvi són més màquines, més diversitat i sobretot més cooperació. És l'escola cooperativa, s'aprèn junts. Els problemes de matemàtiques no s'han de fer individualment, s'han de fer junts. Després l'exercitació de divisions, bé, la farà cadascú amb un programari o no programari. I vull esmentar també el Simon Paper, que el 1980 ens va donar aquell excel·lent programa per matemàtiques i geometria, Logo, que també va tenir una moda immensa, i que va quedar abandonat, i és d'una fonamentació i d'una consistència interessantíssima. I vaig veure que algunes escoles l'any 80 ho feien funcionar molt bé. Bé, el Logo ha quedat com oblidat, només ha quedat el Lego, els Lego, que té tot un sistema tècnic i tal. Tant com això, només posaria com intentar ajudar a fer tres conclusions. Potser una l'afegeixo, però és meva ja estudiada de l'any 92, hem de fer servir el mitjà més simple per la mateixa finalitat d'aprenentatge. I si posem un mitjà complex, hem de modificar la finalitat d'aprenentatge i hem d'afegir coses, ho hem de matisar. El que es pugui fer amb una imatge fixa, diapositiva, no ha de ser un vídeo, però per algunes coses, per el motor d'explosió, per no sé què, és excel·lent que avui tinguem vídeos o per l'entorn, la natura, etcètera, etcètera. El mitjà més simple per el mateix aprenentatge. El segon, no deixar de banda l'observació directa, l'experimentació, el treball amb el cos, això que ja heu dit vosaltres i que jo he subratllat. I el tercer és el que he esmentat abans anticipant-me, que els mestres, sí, hem d'aprendre semiòtica de la comunicació, hem de saber algunes cosetes de denotació i connotació, i en els plans de mestre, jo he estat professor associat 20 anys, ho he proposat reiteradament i no he vist que s'hagi incorporat. Penso que ho necessitem. Moltes gràcies i, en fi, content d'haver estat a primera fila. Moltes gràcies a tu, Martí, per aquesta anàlisi sempre i que ens il·lustra tant, sempre amb aquests antecedents històrics que, en definitiva, el que ens demostren és que ja hi ha hagut molta reflexió pedagògica i que potser ara el que cal és saber-ho actualitzar, saber-ne fer una lectura actualitzada. Josep Sarantill, vicepresident de la Societat Catalana de Pedagogia, inspector d'Educació, professor de la Universitat de Lleida, des del teu confinament al Segrià, et demanem que ens facis la cloenda. Moltíssimes gràcies, Carme. Bé, em sentiu, Carme? Sí, sí, et sentim perfectament. Val, perfecte. Doncs aquí estem des del Segrià confinats perimetralment i la veritat és que gràcies a totes aquestes actuacions dels webinars i tot això ens sentim enormement confortats. Els llibres d'estil dels webinars diuen que els cloendes han de ser breus.
i per tant doncs, procuraré ser molt breu en la cloenda. Però no abans sense dir dos o tres coses que em sembla que valen la pena de comunicar. D'entrada, donar les gràcies per l'interès i la resposta de tots vosaltres, tots aquells que esteu connectats i tots aquells que heu estat connectats i que us heu inscrit. 518 inscrits, impressionant, i en un moment determinat en un pic de 280 persones que estaven connectades en algun moment. Realment el debat ha estat molt interessant i realment doncs, s'ha propiciat això. Per tant, donar les gràcies a tots els que ens escolteu, els que ens han escoltat i els que ens seguiu. Després, donar les gràcies als ponents que ens han fet una visió magnífica, una visió pedagògica de què és el que vol dir la comunicació. La veritat és que els webinars ens ajuden també a reflexionar conjuntament. Sou vosaltres els ponents que ens feu i ens aporteu les idees, però realment nosaltres a través de les vostres idees intentem, doncs, amb el nostre context, acabar i arribar a les conclusions. Jo penso que tot això s'ha fet i s'ha fet molt bé veient, per exemple, el xat. Les aportacions del xat han estat realment també magnífiques i han estat molt enormement riques. Dono les gràcies, especialment, i ha estat un luxe comptar amb el Miquel Àngel Prats, amb pensaments profuns que ens has fet arribar magnífic. El Jordi Bernabéu Ferrús, amb aquestes aportacions brillants i que després segurament les podrem sentir per la ràdio amb la Mariola Dinarès. Mariola, què he de dir de les teves aportacions? Jo soc de l'audiència fidel. Te sento molt sovint a la ràdio i realment és un plaer escoltar les vostres aportacions. Ets una comunicadora magnífica, però alhora també una pedagoga, perquè els comunicadors teniu molt també de pedagogs i la pedagogia té molt de comunicació. D'acord? Per tant, doncs, moltes gràcies amb això. Vull donar especialment les gràcies a la nostra coordinadora del debat, la Carme Rider. Heu de pensar que en tot això, bé, no s'improvisa. Vull dir, la Carme ho ha treballat molt profundament i tot això, i realment ha sortit un debat magnífic gràcies a les habilitats de la Carme. Martí, moltes gràcies també per la teua revisió pedagògica, sempre sàvia, que ens aporta moltíssimes coses. Per tant, remarcar totes aquestes aportacions que ens heu fet i que ens esteu fent a través del xat i les reflexions que ens heu vessat, que realment són molt interessants i molt profundes. Moltes d'elles no hem pogut donar resposta a totes elles i realment no hem pogut donar resposta ni podrem donar la resposta. Però des de la Societat Catalana de Pedagogia tenim una recepta. Davant dels problemes de l'escola. Com més dificultats, com més problemes a l'escola, més pedagogia. Aquesta és la nostra recepta. Més comunicació, més pedagogia, més pedagogia, més comunicació. Per tant, doncs, això ens pot ajudar. I deixeu-me acabar, si em permeteu, amb un spot. Hi ha moltíssima gent que esteu connectats, que coneixeu la Societat Catalana de Pedagogia. La Societat Catalana de Pedagogia és una entitat, és una associació científica, amb finalitat científica, però també divulgativa. I llavors, el grup actual que estem a la Junta, tenim il·lusions de futur, tenim il·lusions de projectar, com ha dit la nostra presidenta, a tot el país, a tots els països catalans, i així ho fem. I llavors, doncs, estem oberts també a plegar nous socis, nous associats. Tots aquells que esteu interessats per la pedagogia, per resoldre els problemes de l'escola, us esperem amb nosaltres, formeu part de la nostra associació i inscriviu-vos a través de la pàgina web, que allà hi ha la possibilitat també d'inscriure's. Per tant, doncs, des de la confinada Lleida, una abraçada molt forta a tots vosaltres i molta salut.